Després de la nit de revetlles, amb ball, amb orquestres de cadascun dels barris de Sant Joan Despí, la ciutat encara tenia molta festa per endavant. Divendres 24 de juny, dia de Sant Joan, els més petits van gaudir, per exemple, de l'espectacle de titelles El Rusc i la Melinda, a la plaça de Maria Aurèlia Campmany, un muntatge ple de poesia que ens va parlar de les virtuts del treball, de l'amistat i de l'amor. També els infants van ser protagonistes de l'espectacle musical Un viatge al voltant del sol, a la plaça de Catalunya. Els més atrevits van poder ballar a ritme de les danses africanes amb ritmes plens de percussió, en un espectacle on no van faltar les danses estil Bollywood, a la plaça d'Antonio Machado. Els clàssics de la festa santjoanenca també van tenir el seu espai. El Teatre Mercè Rodoreda va acollir la tradicional sarsuela, en aquesta ocasió amb l'obra d'amor i de guerra. La plaça del Mercat va acollir un any més la balada flamenca. I la plaça de l'Ermita va ser l'escenari del Festival de l'Esbart Dansaire. La nit va cloure amb un molt sensual espectacle d'il·lusionisme a la plaça de l'Estatut i amb la nit jove del Parc de la Fontsanta amb l'actuació en directe del grup Teràpia de Xoc, famós per la seva cançó Sense tu, sintonia de l'exitosa sèrie de televisió Polseres Vermelles. Tot seguit van tocar dos grups locals, Esperanza Flamenca i Pequeño Mozart, finalistes del concurs de grups locals dels Bucs d'Assaig del Casal de Joves. Un dia ple de ritme, de música i de fantasia a la Festa Major de Sant Joan Despí. Cau el sol de l'hora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions. Cau el sol de l'hora baixa, vermell i talent, massala i merenjada sa pell, i es penya-sellat i una pluja suau de pols estel·lar. Cau el sol de l'hora baixa i plàcidament gent se dutxa i omple els carrers. Tau, et sol de sora baixa, dins el meu cor, tothom m'estima i jo estim tothom. Falla sa corrent, ses fireres no vendran cacauets. I alegria, ses vets s'aixapen de riure, i els dies s'acaben i es farts il·luminen.